Hola, gaudinianes i gaudinians. Voleu veure quines aventures viuran els nostres protagonistes? Voleu veure com és jugar una aventura al monstre de la setmana intentant seguir la proposta que ens dona l'autor al seu llibre? Doncs benvinguts a Un passatger inesperat. Benvinguts a Gaudir del rol. Doncs comencem aquí la primera sessió del monstre de la setmana jugant l'aventura d'un passatger inesperat. I abans de començar, voldria comentar una cosa sobre la sessió 0, que és que una cosa que diuen els PBTA, que no recordo si ho vaig comentar en la review, però jo diria que sí, que és que s'han de fer moltes preguntes al crear els personatges i al anar jugant i tot això. Si va a la sessió 0, jo tampoc vaig fer tantes preguntes. Però hi ha un motiu per això. Jo és que tinc uns jugadors que són unes fieres. I és que m'ho donen tot fet. I se van explicar tant i em van explicar tantes coses que és que quasi no em va fer falta preguntar res, perquè ja me donaven molt de feedback. Ja. Per tant, per això no vaig preguntar massa cosa. Més era perquè si veieu que no hi ha moltes preguntes és aquest motiu. Què és el que té? Tindre uns jugadors que són una joia. I, bueno, parlant de fieres, tenim aquí al tigre de Reus, a Endor. Què tal, Endor? Hola, bona nit. Aquí preparat a veure si juguem una miqueta. I aquí a xalar una miqueta. Després també ens acompanya esta nit la pantera de Mora d'Ebre, Xavi. Bona nit, què tal? Pantera, de negreta. Y la fiera number El gato lince de Jaén. No, el león de Jaén, Juan de Destino Roll. Por aquí ya va gato lince por esta zona. Muy buenas noches. Vamos a ver si empezamos esta sesión. Va a ser cortita. Hoy el que va a poner la hora límite soy yo. Lo siento de antemano. Bueno. Pero me he pillado un poquito las manos con la hora hoy. Millor una sessió curteta i entretinguda que no jugar, la veritat. Eso es una verdad como un castillo. I no res, passamos un ratet bé aquí i començarem. Primer de tot, dius que a fora de càmera hem parlat amb Xavi, que té un dels seus moviments que és un jurament. Hem comentat que el jurament seria no mentir, ja que crec que personalment, jo he comentat amb ells, crec que un jurament ha de limitar certes coses, però no ha de ser un pala de rodes durant tota la partida, ha de donar joc. Crec que no mentir pot ser un jurament, algo que no hagi d'evitar durant la partida que doni joc, però que no sigui un limitador massa gran com per a que al final s'ho passin malament. Per això hem decidit esto. No le cae un rayo del cielo si mente, ¿no? No, senzillament deixa de guanyar un punt d'experiència que guanyaria. ¿Y omisión de verdad? Sí, ¿y la omisión de... ¿Omisión también cuenta? Omissió és no mentir. Jo crec que no mentir és dir algo que no és. No dir res no és no mentir. L'altre pot entendre el que vulgui. Jo no conto la mentira. Crec que no. Bueno, de fet, els pecats són de pensament, obra i omissió. Omissió també... I omissió. Si Javi, com Javi ja ha designat que per omissió també, ja està. Per omissió també. No fa falta parlar més. Me plagia tot sol ja directament. Ja. Veus? Si us dic que si al final aquí estic jo de comparsa. Si no faig res. I, bueno, comencem. Comencem amb una imatge... Hòstia, un segon. Abans de començar, tinguem un moviment. Vale? No, espera. No? Ho farem després. Primer us descric un trosset, us diré on esteu i farem un moviment, per si us he d'explicar alguna cosa. T'he d'explicar alguna cosa extra, ¿vale? I a partir d'aquí vosaltres ja ho solteu, ¿vale? Bueno, comencem. Imagineu-vos. Veiem un interior d'un avió volant.
està en ple vol, està la gent llegint llibres, està allí més o menys al seu rotllo, algú dormint. I ja s'aixeca una persona, se sent una dona gran que diu: però on vas, carinyo, on vas? I hi ha nosaltres, diguem, estan veient pels ulls una persona que està allí, aixeca la vista i veu la seva companya que està al costat i diu: però què et passa? I ell se queda així, tot com amb els ulls oberts. Lliga't ràpid, lliga't. I però, no, he vist algo que això no és... No. I però què dius ara? I veu... Ha vist aquell home gran que ha passat per davant seu i sent un soroll estrany i se gira i veu que aquell home gran està d'esquena amb ella a la porta de la pressuritzada de l'avió, agarra i fa clang. Obri, surt la porta disparada, nota un sacudit, el següent que veu és l'avió des de fora. I se queda així, però com l'avió que... No es veu res més. I... després veiem un cotxe circulant amb 3 persones dintre ell. Un cotxe que jo suposo que és... Ja em diran ells, els jugadors, és així. Jo, a priori, suposo que podria ser el cotxe del Dan, F. Scalder, conduint. De copilot, qui està de copilot? Jo mateix, sigui... Vale. Podríem Aidan O'Sullivan al costat. Ara mos direu com esteu. I detrás estaria... he de mirar el nom perquè... Heinrich Heinrich Meyer. Y en el asiento de al lado el bastón. Valtros està unant direcció a la ciutat de Peoria. És una ciutat relativament a prop de Chicago. Relativament a prop, però hi ha uns quants quilòmetres, ¿vale? Ho dic perquè geogràficament ho situeu més o menys. Ja que us ha cridat un vell contacte vostre, ja em direu què és el que va passar, de que el coneixeu, perquè ha trobat alguna cosa. I abans de que parleu, fem aquest moviment. Aidan, sisplau. Perfecte. Anem a tirar els daus. ¿Cuál es el movimiento que estás tirando, Aidan? Sí, si estic en bones a la secta. Si de cada misteri tinc que tirar tant, que seria el cul, suposo, no? I a veure què passa. No, cul o xar? Seria... No, cul, no? Seria? Sí. Com? Què has dit? No Sí, quan obri la tirada, Mm. me surt en quin moviment, què ho faig? Seria un cul, suposo. En anglès. No li pots donar els daus directament. A baix hi ha uns daus. De baix deu ser trencant. Sí, pot ser una opció. Tirarem. Veus, és que jo diria que ja estava dient èxit. Vale. Però... Vale. Te proporcionen informació útil. Vale. No abrir las puertas presurizadas de los aviones. No. O ajuda de camp, també. Formació que et donen útil
és que un dels motius que t'envien per allà és perquè ha trobat una cosa rara que hi ha hagut a Peòria que pues, tindrà relació amb el que us ha trucat perquè ha trobat algo raro, us ha dit que ha trobat algo raro examinant unes històries d'un accident d'avió, ¿vale? Lo tema és que t'han informat que ha cridat això l'atenció de la secta perquè aquest és el 5è accident d'avió que hi ha hagut d'avions que han sortit en aquest aeroport. Vale? I això és molt curiós perquè no ha passat massa temps d'un avió a l'altre i que no hi hagi algo sobrenatural per detrás que estigui fent, no saben què pot ser perquè per això també tu estàs aquí per investigar amb ells perquè no hi hagi algo maligne per detrás. Els som- accidents són dic? públics, no se suposa? Sí, Ja no ho sap que ha hagut aquest accident. sí, però Premsa. diguem que tu t'ha cridat estos i s'ha ficat en contacte amb altres i tu comentaves, la secta t'ha dit sí, bé, has d'anar a investigar això, ja han vist que hi ha hagut 5 accidents en aquest. Això no és molt normal. Els accidents d'aviació són habituals, però no tant. I més, als 4 primers no ha quedat ningú viu. ¿Vale? Perdona, no he pillado eso. Entonces, el avión, o sea, ¿el avión llega al destino, aunque sea sin pasajero, o No. se estrella? Ya ha habido con este 5 accidentes de avión. Los O 4 sea, se estrella. los No, 4 no es solo que se abre la puerta. No. Los 4 primeros sin supervivientes, ¿vale? Sense supervivents, los 4 primers. Aquest, pel que ha pogut averiguar la secta, han hagut supervivents. No t'han informat de res més. Jo crec que pot ser útil perquè és informació que no has d'averiguar ja d'un bon principi. Doncs, i és una informació que durant el trajecte comparteixo anys de viatge. Perfecte. Bueno, igual han començat la casa per la taulada, tal com ho he fet avui, però bueno, s'ha provat a veure què tal. Però ara en aquest cotxe. Dan, tu... Com estàs al cotxe? Què estàs pensant? Com te sentes anant cap a Peòria? Bueno, vaig conduint en una posició relaxada, però atent a la carretera. Vaig pensant que això dels 5 accidents és molt estrany i hi ha un patró i això em té neguitós. Em té neguitós perquè, clar, sempre que hi ha un patró hi ha alguna cosa al darrere que és difícilment explicable. I tu, Aidan? Estàs al copilot. Què estàs fent? Com estàs? Tu, durant el viatge, què estàs fent? Bueno, d'entrada tinc als meus peus la maleta metàl·lica, que és on guardo les mesures de la meva òpera, i també a la llança. Acostumo a tindre sempre una prop de fent completament esposa per fer cas una mica de contra. I el que estic llegint, estic buscant documentació amb els diaris que he pogut recollir abans del viatge sobre els accidents. Jo he una mica així d'investigació. Vale. Destinacions. Perfecte. Ara, bé, si vols, ves fent una tirada d'investigar misteri. Vale? I tu, Heinrich? Pues Henry va pensando en los accidentes y obviamente se ha encontrado con muchas situaciones paranormales, muchas criaturas
Y cuando una criatura, pues, por ejemplo, digo yo, por su patrona alimenticia, pues va matando una víctima detrás de otra, más temprano que tarde se enteran y le dan una solución. Pero cuando hay un suceso paranormal que se carga tanta gente de golpe en cada uno de sus apariciones, por así decirlo, le devasta. Le devasta, porque o sea, está claro que una vida es importante, pero tanta vida de golpe le mete una presión extra a la que ya a esta altura de la vida le cuece. I tinc una pregunta. En qui s'ha ficat en contacte? El vostre contacte, que es diu... Se diu... Un segon. Elliot Baxter. Elliot Baxter va ser una persona que vosaltres vau ajudar en el passat. Va sofrir per algun motiu que vosaltres, si podeu dir-nos de algun tipus de casa encantada, fantasmes, alguna cosa així, i vosaltres vau ajudar en això. Vau aconseguir ajudar en aquest problema. Què és exactament el que passava a aquella casa? Me li vaig fer un ritual de curació similar a... Espera, un segon. Sí. Un exorcisme. I, en teoria sí, encara no m'està acreditant nosaltres i som ajudant. Va. O sigui que s'ha ficat en contacte amb tu, o inclús pot ser que s'hagi ficat en contacte amb la secta per parlar amb tu. Per això la secta hagi buscat la informació i te l'hagi donat a part, que li hagi llamat l'atenció. Podria tindre algo de lògica, això, no? Sí, bueno, tenia la central, sí. ¿Estás hablando del contacto que le ha dicho al principio la información de la tirada? Y este hombre es... No. Vale. No, la tirada al principi és un moviment propi dels iniciats, que el que passa és que si treus 10 o més, depèn del resultat, doncs la secta et dona... La secta on tu estàs, que per això ets un iniciat d'una secta, te dona informació útil o que t'ajudi o a la investigació o en el futur combat. Si saps què ha d'haver, si ja saps què vas a fer. Però és la secta. Aquesta és la persona que s'ha ficat en contacte amb altres perquè anéssiu a Peòria, perquè ha trobat algo estrany a l'accident d'avió que hi ha hagut últim. L'Elliot Baxter. Vale. Pero que no es no es tampoco el superviviente. No. És un antic client vostre o un antic conegut Sí, que el de vau la ajudar. casa. Encantada, exactament. Però no és supervivent. Ok, Ahora- con lo que ya tenemos 2 personas con las que hablar, porque el superviviente también está en la lista. Sí. Lo que... Sí, los vols... Sí que han sortit de l'aeroport de Peòria, ¿vale? L'aeroport internacional General Wayne A. Downing de Peòria. ¿Vale? Com he dit, prop de Chicago. General I eso. Airport. I us ha cridat que el vostre contacte treballa per la Junta Nacional de la Seguretat en el Transport, la NTBS. Que precisament deuen ser els que estan investigant els accidents. Exactament. Amb la qual segurament també puc tenir una miqueta de mà per accedir a el que hagin recollit, a les documentacions, perquè, clar, una d'agència federal a agència federal ens podem ajudar. Pot ser. Bueno, el teu moviment ha sigut un 11, ¿vale? Un 11 és un acert. Un acert amb tot les seves conseqüències, ¿vale?
I et dona 2 d'influència. 2 d'influència, què vol dir? Que tens 2 punts per gastar en fer 2 preguntes. Si només se t'acorrís fer una i l'altra te'l vols guardar per més avant en un moment que sigui rellevant, accepto que aquest punt lo gastis en fent una altra pregunta en algun moment més avant de la investigació. Vale? Les preguntes en què pots guardar aquests punts. No sé si les veus a la teva fitxa. Si no sería... Pensa que yo contestaré... Sí, creo que la tenemos. En el movimiento, si lo despliega. Pensa que jo contestaré perquè és una cosa que a vegades costa entendre en els de PBTA perquè et donen preguntes que dius, bueno, si em contesta el màster el guardià aquesta pregunta ja està, ja tinc resolt el misteri. Que has tirat ja. He tirado cosas. Ya. No he tirado nada, he puesto las preguntas del movimiento. Ah, vale. Es la de investigar un misterio, ¿no? Sí. Sí, és què ha passat aquí, quin tipus de criatura és, què pot fer, què pot ferir-lo, on ha anat, què feia aquí i què s'hi amaga. Claro, això t'ho contestaré sempre amb la informació que pugui saber. O te preguntaré com has pogut averiguar alguna sobre això, perquè em dius, no, què és el que està fent això i com lo puc matar? Home, ¿dónde fue? Podría ser intentar averiguar quina destinació tenien los avions. Vale, això jo crec que t'ho puc resoldre jo, això. Sí, però m'ho resoldries tu també tirant a investigar un misteri. Quan investigues, este moviment se llança, quan tu investigues algo, se desencadena el moviment d'investigar el misteri i pots anar fent preguntes. Vale? No, que vull buscar proves aquí a veure què hi ha, investigar un misteri. I arrel de les preguntes jo et contesto què és el que has trobat a l'habitació, quines proves o no sé què. Vale? Vale. Realment no hi ha una habilitats en si. Vale, tu volies saber on ha anat. Vale. On ha anat, més o menys, diguem amb tema d'avions. Són vols internacionals. El que has vist és que són vols que anaven a diferents parts dels Estats Units. No eren tots a la mateixa direcció. I que tots els vols s'han estrellat als 40 minuts de despegar. Con lo que, si no iban al mismo sitio... ¿Pero salían del mismo sitio? ¿Todos salían de aquí? Sí. Tots sortien de Peoria, sí. Del mateix aeroport. A mi m'agradaria situar aquests punts en un mapa. Sin embargo, no creo que esté relacionado con zonas geográficas, porque si es a 40 minutos exactos con el mismo punto de origen, pero distintos destinos, no tenemos una triangulación. Lo que podemos tener a ver si son equidistantes entre sí. Con pero lo cual... Sería una casualidad, ¿no? O sea, no, depende. O sea, que faria la segona pregunta, que és què s'hi amaga. Sí. Si hi ha alguna connexió entre totes les ciutats de l'est. Pues mirant això, comentant-ho i tal, ho mires i estaria més o menys un al nord, un cap al nord-est més o menys, però no del tot, per a dir, sí. Marcaríem unes dos, per exemple. Un altre cap al sud-est per ahí, l'altre cap al nord-oest i l'últim cap al sud-oest. Oh, 5 punts. I equidistants. I formant un... Formant, a la millor, si fessin... Un desastre lo que está formando. Sí. Podríem formar una estrella de 5 puntes, exactament, sí senyor. Ja sé que és molt manit, però bueno, mira. O un círculo. Se siguen habiendo estrellamientos. Seguro. O un círculo. O todo. Depèn d'una estrella marques dintre un cercle.
O todo a la vez, un círculo y una estrella, todo a la vez. Ahí. No se sap, això Claro, no se sap. Estem Epicentro, parlant de obviamente. la mateixa distància, estem parlant del mateix radi, llavors és una redona. Tot pot formar, No, pot formar-ho tot. D'entrada, semblaria que estigués marcant una estrella de 5. Un Això sí. pentagrama. S'hauran estrellat, però tampoc ha passat res. No sabeu de cap succés estrany ni de res que estigui passant a cap banda. I Ja, 40 però minuts. el meu personatge és una miqueta paranoic. Sí, no. Dic que, a part d'això, no hi ha res. Durant el viatge, tot això se sigue escuchant al mateix temps. Sí. Com que se t'ha llançat una miqueta, Aidan. Que tot això estic comentant-ho amb ells. Claro, sí. La telepatia, encara. Vale. Doncs, indagant, mirant i buscant una mica d'informació, arribeu a una espècie de baixos, una oficina gran de baixos una miqueta així que pareix que sigui una oficina provisional, vale? Com si haguessin agarrat uns baixos i haguessin ficat alguna cosa, i no és molt gran, i veu que hi ha arxius, papers i coses a l'entrar, obriu la porta i trucar i veu que està... Sentiu soroll pel fons. Què feu? Pero no abre nadie. Oís ruido. No veig a nadie. Se oye un penseo, sí, pues. No veieu ningú, però ja sentiu soroll por ahí. Vestit un tipus oficina, suposa. Sí. En principi ens esperen i tampoc és que sigui un lloc superprivat. No. A part, jo intentaria obrir la porta. Truca a la porta. Jo el que vull saber és una miqueta com vosaltres us presenteu, entreu, com actueu, una miqueta això. Yo dejo a la juventud que actúe primero. Eso siempre. Yo desde el observador. Crec que era l'oficina del que ens ha contactat, en principi. Però és com si fos una oficina provisional, no és una oficina fixa. Perquè ¿Por igual qué? al ¿Algún treballar... motivo? ¿Están haciendo obra o...? Igual al treballar per NTV igual si especialitza en investigació d'incidents, igual està aquí, però igual demà està a Nova York i igual l'altre està no sé on, saps? Bé, jo no crec que tingui massa problema en que un company, diguem, d'una altra agència obri la porta i es presenti adequadament després d'haver trucat la porta. Vull dir, truco la porta i acciono la maneta de la porta per obrir-la i, bueno, em presento. Bona tarda. És la tarda o és el matí? Ahora sí. Ara sí. Ara és tarda. Vale. Bona tarda. Soc l'agent especial Scalder, el responsable de la investigació. Sí, agent especial, però... Scalder? Vostè era el que acompanyava a Aidan, no? No ha vingut amb ell? O al revés, o ens acompanyem mútuament. Però sí, hem vingut tots junts. Pues passin, que he de parlar amb vostès. Cierro la puerta porque soy el último. Bé, no estàvem fora i jo suposo que els dos. Si no m'ha reconegut. No, sí, ho han entès. Hombre, Aidan, moltes gràcies. Vostè també em sona d'haver l'acompanyat, no? Com seria... Heinrich Meyer. Heinrich, I us va donar la mà a tots allí. Sí, un ple. Aidan, te torno a donar les gràcies per l'ajuda que em vau apoyar amb aquell esperit que encantava aquella casa.
Ho vaig passar molt malament, menys Recordo, mal. me recordo del teu cas. Va ser realment complicat. Sí, per això t'he trucat. No sé si haureu vist que lo de l'últim accident que hi ha hagut aquí a Peoria, ja en porten diversos. Està l'agència de la Junta del Transport està en mosca perquè estan investigant això perquè és una mica estrany que hi hagi tants accidents seguits. Tenim Hi ha hagut accés. la premsa també. Com? Que us heu xafat. Sisplau. Tu mateix, Aiden. Vinga. No, tira. Dic si tenim Se nos va la accés a noche les- en cortesía, ¿eh? Juan, faltaves tu ara. Bueno, pues voy yo. S'han trobat les caixes negres dels avions? Per Tenim això, accés a les gravacions? per això us he cridat. Després del que va passar, voldria que escoltéssiu una cosa. A mi m'han encarregat, jo sóc especialista en quan hi ha accidents, m'encarreguen sempre intentar treure tota la informació que es pugui de les caixes negres. És el meu camp que em dedico, però té més companys, no? Però en aquesta m'han destinat a mi i al escoltar l'àudio de la caixa negra hi ha hagut algo que no m'ha quadrat. Diu, però bé, espereu, que us ho fico. Es fica l'àudio i veu que amb l'àudio se sent allí, normal, que estan parlant el pilot i copilot i tal, i de cop se comencen a sentir pitos i no sé què, i crits, i què passa aquí? Saps? Molt xivarri, pareix que tinguin molts de problemes, algo passat. I en un moment donat, la gravació, com superposat damunt de la veu de tots, se sent sense supervivents. I després se sent una miqueta més i ja s'acaba. Cómo me alegro de tener la luz encendida. Entenc que tampoc ha hagut supervivents en aquest cas, no sé. Este accident de... Tu li preguntes això, no? Si hi ha hagut supervivents, no? Sí. Ell te diu, en aquest accident d'avió han quedat vius 6 persones. Así que quien dijese esa frase se equivocaba o está muy enfadado ahora mismo. A mi, la veu esta m'ha recordat a un fantasma, però total. I quan escoltar-lo dic, cony, algun esperit o alguna cosa. Dic, los i truco per avisar-los. I això, diu, a veure, els últims accidents que hi ha hagut sí que realment no he quedat cap supervivent, però jo no em vaig encarregar de revisar les caixes negres. No sé si hi hauria alguna cosa. Però sí que els últims 4 que han hagut, a part d'este, tots han mort tots los que havia dins l'avió. I havien mort al moment? Com? Havien mort al moment posterior. Havien mort al moment. Si va ser un accident, 100% mortal. No va quedar ningú. Els teus companys que van revisar les altres caixes negres, tindríem accés amb ells? Puc provar-ho. Passa que són investigacions ja d'un temps d'antiguitat, fa un mes i pico l'últim accident, igual la caixa negra ja se l'han emportat. No sé, intentaré preguntar-los almenys si van escoltar algo raro. Ja us informaria, diu, però ara mateix no tinc aquesta informació. Jo quan he sentit això dic, aquest avió estava encantat i us he trucat. No sé, els altres no, la veritat és que no havia pensat ara al comentar els supervivents, he pensat en els altres accidents d'avió i dic, pues millor sí, no sé.
però la veritat és que estic una miqueta cagat. Ja l'últim fantasmes és un problema. Estaria bé disposar del manifest dels 5 avions per veure si podem trobar alguna relació entre passatgers o tripulació que uneixi o que pugui unir d'alguna manera o una altra els 5 accidents. D'acord. Us ho faré arribar. I jo, Senyor, Tira'm a investigar un misteri. Dan. Com el moviment no ho veig. no està sota está aparença. arriba en los generales. És sota Hunter. Sí, perquè estos són els bàsics. Puede ser que esté como Plegado. recogido, o sea, tiene Sí. su típica flechita de arriba abajo. Que aquí ja fem obrir el desplegable. No, amb aparença és que surten les referències. Escolta, faig una cosa, vale? Se t'ha desplegat alguna cosa, potser? Fica volumen, que no et sento. Sí, però et posa movimientos del cazador. Sí, però bueno, no em facis cas. Estos són els moviments generals. I seria aquí lo de investigar un misteri, lo normal. Flexible alternatiu, deu ser algun moviment que deu tindre opcional d'alguna cosa, però no contemplo perquè no sé d'on l'han tret tampoc. Lo he intentado pasar por... He hecho una captura de pantalla donde está el movimiento en la parte de arriba, pero no lo puedo pasar por Zoom, lo he pasado por WhatsApp. Ah, tot un 12. Vale, doncs el mateix que ell. Tens dos... No, realment és un 10, que m'he equivocat, que no sé per què he pensat que em demanava que posés el Sharp, o sigui, l'astúcia, i he posat el 2 de l'astúcia i no, s'ha de restar 2. 10 o més també és un èxit. Vale, si no tens, com que no tens cap millora, que és la primera sessió, no... Però ho he de dir. Sí. Pues el mateix abans. Tens 2 d'influència per gastar en preguntes. Sirem creatius en la pregunta, vale? Que encara que sigui la pregunta, accepto una miqueta que tingui relació amb el que estàs investigant. Saps quines són? Has vist quines són? Sí, estic pensant... Algo que pugui saber aquest home, no? Sí, no, però tu no m'has de fer una pregunta. Tu m'has de dir una de les preguntes. Jo ja et respondré que tingui lògica. Vale, la idea... Saps quines preguntes són, no? Les Sí, això de què ha passat aquí, quin tipus de criatura és... Però clar, això no té massa sentit. Però és que clar, està bastant clar que el que ha passat està clar. On ha estat també està clar. I a partir d'aquí és... Bueno, podríem fer... Tu estàs investigant els manifests, a veure si hi ha alguna interconnexió entre ells. Vale? Doncs m'agradaria saber on estan els supervivents, per exemple. Pels manifests, els manifests de bord, que és el primer que has manat, te puc dir que entre els manifests no pareix que hi hagi interrelació entre ells. Vale? Lo que sí que averigües és amb això, més mirant les bases de dades miqueta allí, veus els noms dels supervivents. Vale. No, jo pensava que els pogués trobar, doncs, per exemple, que
Resulta que en els 5 accidents hi havia algú que hagués anat al mateix institut, per exemple, o que haguessin anat a A veure, la mateixa facultat, aquestes coses. a veure, si vols fer una investigació tan exhaustiva, perquè no és fàcil de saber en una investigació ràpida tota aquesta informació personal de tots els que anaven en un avió, passareu bastant de rato. O passaràs bastant de rato. Que coincideix algun nom? No, noms, allò que mira de si hi ha algun nom o algo que no coincidís res. Però averigua quins són els supervivents de l'avió. Però per això, no pareix que hi hagi correlació de noms que diguis, no? A tots els avions hi havia un Dan, no sé què. Doncs no, hi havia noms dispars. De diferents ètnies, de diferents... Saps, no... A priori no es veu res que cantiga molt al principi. Vale. Llavors, Si vols saber això, igual t'ho demanaria com un mes d'influència o no, però no et demanaria l'altra d'influència, però sí que et demanaria és que direm, durant bon rato estaries desaparegut investigant tot això. Vale. Perquè diguem que és una investigació una mica exhaustiva, Si has de mirar Sí, tots els sí. noms, l'institut que hem anat, no sé què. Tampoc te garantitzo que treguis algú útil. Però estarà rato. Sí. Bueno, la meva idea era enviar-ho a l'agència o el que sigui, també. Que, com que té recursos... Vale, sí, esa es una altra manera de fer-ho, sí. Los recursos... Claro, recursos de mèrits personals... Vale, bueno. Aceptamos barco, venga. Vale, pues envies a l'agència i més avant te diran a veure si hi ha alguna... Espero que t'has preguntat si hi ha coses que cantien molt així que tinguin en comú, com que hagin estat al mateix institut o coses així. A veure què veuen, vale? Com que visquen al mateix carrer. A mí me gustaría seguir. Sí. Perdón. Nada, que en cuanto tenga oportunidad, me gustaría seguir preguntándole cosas a Mr. Baxter. Pregunta. El John Baxter. ¿Tengo que tirar investigación? Què vols preguntar? Perquè aquí te lo té davant. Lo que quiero preguntar es dos cosas. Una, si han investigado a los controladores aéreos. Y la otra, si los aviones son todos de la misma compañía. Vale. Mira, primer una cosa, abans de contestar això. Dan, si vols gastar l'altre punt d'influència, te contestaré sobre el tema de les caixes negres, ¿vale? Perquè diguem que ell haurà fet unes trucades i tot això. Igual no ara mateix, igual realment, interpretativament, hauria passat un rato des de la vostra conversa, però et donaré aquesta contestació, ¿vale? Malgasto. Perfecte. Després, Heinrich. No. Els controladors aeris no els he investigat perquè a priori no creiem que tinguin relació amb els accidents, ja que l'avió s'ha estrellat molt de temps després d'haver despegat. En algun moment del vol té un problema amb l'avió i s'estrella. Estem intentant averiguar què és el que ha passat. Les restes de l'últim avió estan en un hangar guardades perquè vaig estar mirant una cosa. Perquè l'FBI, però un altre departament de l'FBI que no és el teu de centres especials, que vol investigar també el tema d'aquests accidents perquè Ben 5 està mirant que no pugui haver Terrorisme. Terrorisme... Si fos terrorisme seria terrorisme interior. Si fos exterior seria més aviat la CIA. Crec jo, l'FBI seria més terrorisme interior o que hi hagi algun tipus de... O seguretat nacional. Seguretat nacional, algo de
que s'hagin subministrat peces defectuoses avions, en el qual puguin haver més avions que caiguin, puguin haver... Saps? Estan en tot això. I tenen l'avió, diguem, en un hangar, les restes, per a investigar-les. Això t'he contestat de més, pel que m'has preguntat, però bueno. Però això. Y la otra pregunta era, Henry, perdona. ¿Todos los aviones que se han estrellado son de la misma compañía? No. Per això se fica la FBI, perquè són de companyies diferents. Si fos d'una companyia, podria ser un problema de la seva companyia, que s'hagués tingut un poc gastos, aquella companyia se la treu del vol, de moment no se la deixa volar i s'investiguen els seus avions. El problema és que s'han sent de diverses companyies. Això ja és un problema més greu, perquè no saben quin pot ser el pròxim avió a estrellar-se, si realment hi ha algun problema estructural o d'algun tipus. I és Llavors, diferent model d'avió. Què? És diferent model d'avió. Són diferents models d'avions, sí senyor. Y los técnicos de mantenimiento. Claro, al ser distintas compañías, supongo que los técnicos de mantenimiento serán distintos. A priori sí. Cada uno tendrá su... No tinc los noms perquè, com jo t'he dit, m'encargo sobretot del tema de caixa negra. He reunit alguns datos, sabien que podíeu preguntar, però no, tanta informació no la tinc. I aquí hauria de preguntar. O bueno, veig que esteu aquí una gent del FBI, també podríeu intentar vosaltres anar a buscar informació. Que no sé tampoc si m'ho contestaran tot això. Perquè de voltant saber per què vull saber tantes coses per una caixa negra. Señor Scalder, ¿sería posible para usted tener acceso a los restos del último accidente o está fuera de su jurisdicción? puc fer unes quantes trucades. Sería muy interesante si tuviésemos acceso a ese material. Molt bé, llavors jo faria servir el moviment de tractar amb l'agència, que suposo que és adient en aquest cas. Jo crec que sí. Perquè diu que tinc que... Bueno, demano equipament o personal. Suposo que això pot colar una mica com a personal. Bueno, no és ben bé personal. A veure, moviments. When you requesting or making excuses, ajuda, demanant ajuda o equip. Ajuda, estàs demanant ajuda perquè Sí, és ajuda. intentar accedir. Es una ayuda, sí. Vale. He visto que hay aquí un movimiento para ayudar. Sí, el movimiento de ayudar se hace antes de... Primero se ayuda y después me dices cómo ayudes y después una tirada a lo mejor. No es si falla. No, espera, que te ayudo. Maldito Sí, Fate, me tiene mal acostumbrado. Claro. A vegades està pensat hi ha alguna empresa grossa que vols fer, dius, pues, escolta, pues, l'ajudo perquè tingui més possibilitat d'encertar i si ens assegurem més l'encert. Estan comunicant. Insisteix i t'ajudarem. Yo te marco. Vale. Truques a l'agència i demanes... dius, sí, que estic investigant este cas i voldria tindre accés a les restes de l'avió. I diuen, vale, te passarem amb l'investigador encarregat del cas, vale? Te passen amb ell.
momentet. Xuc. Vale. Vale, te passen amb l'encarregat del cas que... Fica com... Sí, agent Sergio Ríos. Digue'm. No, Bona tarda, Sergio Rivas, perdona. bona tarda, agent Sergio Rivas. Soc l'agent especial Dan Scalder. Què vol? Què necessita? Què passa? Necessito, si vostè m'ho permet, tenir accés a les restes de l'avió sinistrat. I jo necessito que em toqui la loteria. Per què collons vols tindre l'accés a les restes del meu avió? Què, ets un trepa Doncs- d'aquestos que l'únic que vol és marcar punts a costa de les investigacions d'altres investigadors o què? No, només em mou el mateix interès que el mou vostè. Ajudar. Doncs mira, me pots ajudar ficant-te en els teus casos i no ficant-te en els casos dels altres. Vale? Jo estic encarregat d'aquest cas, estic investigant això i el que necessito és que vinguin gent que no té res a veure aquí en això, vingui a fotre'm les proves, a fotre'm el cas, a ficar les medalles, perquè l'únic que volen és quedar en l'agència guanyant més pasta de mi que em donin pel sac. T'he contestat amb la teua resposta? T'he contestat amb la teva pregunta? Amb l'edat que tinc, no necessito quedar bé amb ningú. Moltes gràcies, tingui bona tarda. Això, bona tarda. Y más azuquita al café, que parece que estaba amargado. Companys, me sembla que hem topat amb una mala peça al taler. Muy desgraciado, muy desgraciado. Una mala peça al teler. Un teler que Hi hauria? continuarem teixint la setmana que ve, perquè són ja i mitja i com molt bé ens ha dit el nostre company Juan, té deures Es a mentira, fer. la semana que viene no continúa esto, ¿eh? Bueno, la setmana que ve o quan tornem a... Pedazo de spoiler que acabes de fer, tío. También, la semana que viene no se juega por mi culpa. O sea, Nah, pero creo por la vida. creo la vida. que para ser el primer invitado al canal, no está saliendo muy bien la invitación, ¿eh? Ja t'invitarem amb mesura. Muy bien, muy bien. Cuando se te olvide esta. Ara sí, ara no. Ara sí, ara no. Correcto. Bueno, pues per a acabar la sessió, si us apareix bé, era el final de l'aventura o final de sessió, lo del jurament? Al final de la sessió. Final de sessió. No hi ha hagut aplicació del moviment, però, bueno, tampoc l'has incomplert, o sigui que tens un punt d'experiència, ¿vale? Al final de cada sessió guanya més 1. Sí, sí. Vale. Mola aquest moviment, Me tenés que agradecer que un punto de experiencia por 1 hora de juego, ¿eh? Bueno, I jo també en tinc un, però per la pífia. i després, ¡Oh, es verdad! fi de sessió. I ara farem el moviment de final de sessió, que es fa. Tots els PBTAs tenen això, més o menys d'una manera o d'una altra. Aquesta té que, a l'acabar la sessió, contestem unes preguntes. Depèn si són sí o no i quantes són sí i quantes són sí d'elles, tenim més o menys experiència. La primera pregunta és: hem acabat el misteri actual? No. No. Hem salvat algú d'una mort o alguna cosa pitjor certa? No. No. Hem après alguna cosa nova i important sobre el món? Sí, que hi ha molta gent amargada. Y que no hay que abrir las puertas presurizadas de los aviones en mitad del vuelo. Amb això tinc una cosa a dir. Sí. Ja ho sé que tindràs a dir, però Oye, tot té una explicació. lo del pentagrama, quizá sí que hemos aprendido algo, ¿no? O sea, esto No. está relacionado con Satanete. Con- Hem après geometria. Las matemáticas tienen la culpa. Hem après alguna cosa nova i important sobre un dels caçadors?
No. Que sóc un inútil al telèfon. Nah, per això no crec que sigui una cosa important. És que un donat algú de Valtros revela algo sobre el seu passat. Sí, perquè jo a la guerra de no sé on me vaig. No. No. Per tant, un sí. Tots us mascaríeu un punt d'experiència extra. O sigui, jo en tinc 2. 2. I Heinrich ne tindria un. Ok. Ja estaria. I amb això acabaríem la sessió. Perfecte. Molt bé. Muy bien. Anem Pues, apuntant-nos cap a la millora. Moltes gràcies per aquesta curta sessió, però A ti. entretinguda. I esperem tornar-vos a tindre aquí per tornar a gaudir del rol i passar millor bé fent-vos maldats. Una abraçada, xatos. Chao, chao. Adéu. Siguiente. Adéu-siau.